començat aquesta 19a trobada de l'agrupació de jugadors Futbol Club Barcelona. Bon dia, benvinguts. 19 edicions, 18 anteriors. Aquesta és la 19a. Tot va començar a Taradell i tot torna a Taradell. El futbol sovint també és una lliçó de vida. Els nostres veterans la van aprendre bé i aquest és un orgull de club. Un honor representar el Barça en aquest acte. Ja sabeu que jo aquest any acabo la presidència de l'Inversió. Que sapigueu que per mi ha estat una experiència increïble. Senyores i senyors, ara sí el Barça